En exercici del dret de defensa, els vull comunicar que no he proposat cap prova, no tinc intenció d'interrogar cap testimoni, no he presentat escrit de defensa, per tant, no tinc intenció de fer conclusions i, per tant, com a lletrat, no participaré més en aquest judici i, en qualitat d'acusat, faré ús del meu dret a estar absent d'aquest judici. Moltes gràcies. Sí. Prossegui en el lloc del lletrat que li correspon, correspon com lletrat que vostè és. Sí, sí, però hauria d'estar almenys assegut aquí. Si no vol dir res, no digui res, però ha d'estar aquí com lletrat.